perquè si no... Avui la casa en Miquel de la caseta, amb una nendritxoleta que és molt guerrideta. Ballant jotes i boleros, pues vareu conèixer, i de fa sí que molts anys ho podeu celebrar. Per Mallorca, per Espanya i també l'estranger, per tot ho he anat a ballar. Supos que, Miquel, quan eres petit, que ballaves sardinetes, ningú mai s'hagués pensat que arribassis tan en banda. Supos que ja has endevinat qui t'ha fet aquestes gloses, és la teva amiga Joana, que sempre t'estima, t'ha estimat i t'estimarà. Si ara no aniria a cercar reportatge de sabor, que es tenc una foto. Llavors, a dir que aquesta va fer 25 anys. A missa, homenats, tothom amb molta alegria per celebrar la festa de Joan i Margalida. Avui fa 25 anys que us vareu casar, deu fa sí que molts anys ho podeu celebrar. De la vostra unió teniu dos fills, que són la vostra il·lusió i la vostra estimació. N'Antònia i en Miquel us respecten i us estimen, i que Déu us il·lumini perquè sempre sigui igual. Els amics que estem aquí i també els que no hi estan, us desitgen que molts anys ho podeu celebrar així. Això va ser quan la Margalida va fer 25 anys.